Bona vesprada, jo vaig a parlar de València, que és el que avui ens ha convocat i el que la ciutadania de València espera i vol. I a mi m'agradaria recordar, fa un any en este mateix debat, un exemple, que jo crec que és prou il·lustratiu i m'agradaria, per tant, recuperar per explicar un poc quin és el treball que este govern de la nau, encapçalat per Compromís i Joan Ribó, junt a la resta de forces progressistes, estan fent a l'Ajuntament de València. No? Jo explicava que la nostra entrada havia suposat, d'alguna manera, trobar-se en una herència, una ciutat que recordava la d'aquella pel·lícula de esta casa és una ruïna, no? Una ciutat amb els pilars dels servicis públics molt deteriorats, igualment el benestar, no? El benestar ciutadà. Amb un gran forat econòmic, recordem-ho, i amb el que per a molts encara és, com a mínim, tan preocupant, no? Com és aquest estat anímic que teníem pel terra, fruit del que se diu la hipoteca reputacional, no? La imatge de la corrupció i el despilfarro que el Partit Popular havia generat i que amenaçava ferir, pues, d'alguna manera, la nostra pròpia autoestima com a valencians i valencianes. De fet, encara ho fa per les notícies del passat. I aquesta autoestima és el motor de tantes coses i va ser la que va portar, de fet, als valencians i valencianes a fer possible un canvi històric que es permet avui trobar-nos així. Per això, deia, no tardarem ni un minut en posar-se el casc, el mono, a romangar-se, a treballar per a començar un treball molt complex que és de rehabilitació de la nostra ciutat, rehabilitar València rescatant primer a les víctimes d'una crisi que s'ha cebat en moltes famílies que viuen als nostres barris. En política, en moltes ocasions, s'ha de triar. S'ha de triar i prioritzar recursos, no? I la gent de Compromís, i jo crec que el conjunt d'este govern de la nau, tenim les prioritats ben clares i esta, pues, no és cap altra que la de rescatar persones, no? Augmentar la qualitat de vida i el benestar de la gent. Per això atenem, per exemple, les urgències com els serveis socials, per als quals s'han duplicat les ajudes tramitades en 2 anys, amb un augment del pressupost del 50%, o defensem qüestions com que cap banc puga deixar sense casa als valencians o que cap empresa elèctrica puga deixar sense subministre a les víctimes d'aquesta crisi. I a més, demostrem que la dreta s'ha mentit fins i tot quan diu que gestionava millor l'economia. Vaig a concloure, perquè no és cert que estiguem parlant de la seua. Per això estem fent també front al forat econòmic heretat i només una dada, la previsió d'ingressos amb la qual tancarem, la previsió del deute amb la qual tancarem enguany és del 75%. És just la meitat de la que teníem l'any 2012 quan el PP va arribar als 1.200 milions de deute. M'agradaria destacar una cosa, no? Jo crec que ningú no se pot esperar cap miracle, no? Que els fruits, més enllà dels fruits de treball d'un govern de gent plural, honrada i progressista que portem 2 anys, com dic, arromangats, sense pausa, conscients també que un canvi de model com el que estem proposant, que vol deixar de tractar València com un gran decorat, no? On la gent som figurants, per a convertir-ho en una ciutat, en les persones som els protagonistes, pues un canvi així no se fa en 2 anys i possiblement tampoc no en una legislatura, no? Però de la mateixa manera que aquesta setmana passada veiem com València apareixien uns fruits gegants, no? Que anunciaven que València som la capitalitat mundial de l'alimentació sostenible per a l'ONU, jo crec que és un motiu meravellós per a que es correguen fora i no el de la corrupció, pues d'aquesta mateixa manera els fruits del treball d'este govern comencen també a fructificar, no? I ho estem veient com, per exemple, en aquests jardins, com el de l'Ermita d'Oriols, que ja està en marxa, les obres al Parc Central i tants altres, que comencen a fer visible aquest treball esforçat de 2 anys en un model molt clar, que és el de la sostenibilitat i la felicitat de tots els dies, i aquest benestar ciutadà. Anem a continuar treballant en aquests paràmetres, posant a les persones en el centre de les prioritats i no en la diana, i per tant anem a continuar treballant en reforçar els servicis públics, no? Entre altres coses, això requereix de més personal, no? Els últims anys València havia perdut més d'un 11% de la seva plantilla i podem dir amb orgull que este govern ha convocat en 2 anys moltes més bosses de govern, de treball, perdó, que el Partit Popular en 12 anys. No són tantes com ens agradaria, però són el màxim que el senyor Montoro, amb la complicitat, per cert, de Ciudadanos i les seues restriccions, es permeten, no? M'agradaria recordar, per exemple, que des de l'any 2006 no se convocaven places per a la policia local i només en l'oferta pública de 2016 ja tenim, poden convocar 33 places noves, no? Anem a aprofitar al màxim aquests marges que el Partit Popular i Ciudadanos es permeten per a tractar de fer la nostra una administració més àgil i més eficient a l'hora de donar resposta a les necessitats ciutadanes. Anem a treballar també en la neteja. Som conscients que la gent vol una ciutat més neta i per això, a l'hora que treballem en conscienciar sobre embotar menys, també enguany s'ha produït un augment del 15% en el pressupost de neteja. Una cosa que suposa, per exemple, que avui s'agrane un 122% més en els dies festius o se baldeja amb aigua un 86%. Estic en disposició d'anunciar
que gràcies, entre altres coses, al pla d'eficiència lumínica, que es permetrà estalviar 2 milions d'euros cada any, anem a poder continuar augmentant també aquest pressupost de Meteo. A mi me preocupa molt cada vegada que escolte parlar a Fernando Giner, criticar la ideologia, no? Perquè quan no governen les idees és que governen sobre les obres, senyor Giner. Quan no governen les idees, i el projecte, el programa electoral, i les nostres pròpies idees, que les tenim, òbviament, i són diferents a les seues, el que governen són les obres. I això és el que hem vist. Però això no m'estranya que aquesta oposició amague la seva alternativa. No és que no tingui alternativa, és que l'amaguen. L'amaguen perquè ja la coneguem, perquè l'hem patit durant 24 anys, i és la que ens ha portat, com deia al principi, a aquesta casa és una ruïna, a haver de rehabilitar i reforçar aquests pilars del benestar i la felicitat de tots els dies, que és al final la nostra missió. L'única cosa que tenia que gestionar en aquests anys el senyor Eusebio Monzón és el seu propi grup municipal, en el qual encara n'hi ha 9 persones imputades. Encara estan ahí i encara no ha sigut capaç de resoldre. Per tant, veig que no tens altre argument i no contestes, Pere. No és estrany que se dediquen a predicar l'apocalipsi i a generar una política alternativa. Mire, nosaltres estem gestionant, i li posava les dades econòmiques, reduint aquest forat econòmic per a fer-ho efectiu en qüestions tan importants com és el benestar social. Ahí estan esos tres centres de servicios sociales. Le tengo que cortar ya porque llegamos ya a la una, es tiempo para las noticias. La única cosa que demanem, aprofitar les oportunitats que esta ciutat té. Muchas gracias a todos.